Quan ho vas decidir estava molt malament, Raquel. Acabàvem de trencar Blanca i jo. I només volia anar-me'n del poble. Per això necessitava aquests diners. Ho vaig voler parar, però ja era tard. Esta era l'última partida. I havia de fer-la. Si no, Forner em podia buscar i per a res bo, t'ho assegure. L'última. Que ha hagut altres? Com has sigut capaç d'utilitzar la fàbrica, la teua ruta per a fer estes martingales? Des de quan estàs en això? Només han sigut un parell de vegades. Parell de vegades, diu. El primer que pensa la Guàrdia Civil era que estàvem utilitzant la fàbrica com a tapadora. Però si només era un poc de tabac... Sí. I per això t'has lliurat de la presó. No, Tommy. Me l'has jugada. Se l'has jugada a tots. Perdona'm, pel que més vulguis. Et juro que tots els clients sabien que d'allò del tabac tu no tenies res a veure, ni la fàbrica tampoc. Qui més està en això? Tonet? Tonet, a quin sant? Ni ho penses, Raquel. Això ni ho penses. Ell no sap res. Estaves tu soles? Sí, ho vaig fer a soles. De veres, Raquel, no hi ha ningú més. Clar. Ara entenc el que volia baix l'altre dia. El tabac. No vull tornar a veure't per la fàbrica. Els has posat en perill i m'has enganyat. Raquel, jo... Quan arribem al poble, deixes la furgoneta i em dones les claus. I ves a parlar amb Blanca. Aquesta pobra sí que està patint.